aquí, des de P3 hasta 6è, això són 9 anys. A 3 heu arribat pel camí, però no sou menys importants. Perquè l'escola Martel la forma l'alumnat que està, que estava i que estarà. Vosaltres vau començar aquí l'etapa de P3 i vau tindre a la senyoreta Raquel. Després vau tindre a la senyoreta Vanessa. Jo, si me'n recordo, perquè jo fa 10 anys que estic aquí i llavors us l'he vist des de P3 fins a 6è. A primer vau tindre la senyoreta Eva, que ara està al canal. A segon vau tindre la senyoreta Lluïsa. Quan jo vaig agafar la direcció me va substituir a mi a la classe de cicle superior. Després vau tindre la senyoreta Rosa, després a la senyoreta Ana Carrió i després a 5è i a 6è heu tingut el vostre tutor Josep Sancho. Vau començar a fer 3, sapiguem escriure el vostre nom, sapiguem llegir, sapiguem escriure el nom dels companys, sapiguem llegir els rètols del carrer. Us vau obrir a tot el món de la lectura i l'escriptura. Vau començar la primària, vau aprendre a sumar, restar, multiplicar i dividir perquè teníeu aquesta necessitat, no?, de resoldre problemes. Heu après a llegir molt i molt bé, heu après a escriure molt i molt bé. Han estat molts els moments que hem compartit, han estat moltes castanyades junts, molts de carnestoltes, molts de festivals, moltes trobades, molts de patis, moltes baralles, algun prop, alguna baralla, però hem estat a gust i hem estat molt contents. I el bonic és que fora el vostre progrés i la vostra evolució, com vos heu fet grans, com vos heu fet responsables i com vos heu fet autònoms. Jo vos vull dir que això no és cap final, que és un final d'etapa, que és un canvi, que vosaltres anireu a l'institut, que tindreu molta riquesa perquè tindreu molts més companys, tindreu molts més mestres i a nosaltres ens tindreu per al que necessiteu. M'agradaria que féssiu com les generacions anteriors que ens venen a veure i ens expliquen com vos va, perquè nosaltres volem saber de vosaltres. I l'únic que us vull dir és que continuéssiu en aquesta il·lusió, en aquest esforç i en aquestes ganes de voler fer les coses. No res més. Us estimo molt. Necessito tot. Però l'escola forma part de la meva vida i no puc fer el tutor. Preparat una sorpreseta per als mestres, però ho volien deixar per abans del PowerPoint perquè no s'emocionessin, però la Sonia també t'emociona ja bastant, i si ara s'hi podrà
paraules d'agraïment a tots els mestres per la vostra dedicació i esforç en la nostra educació. Ha arribat l'hora de... Sí? Avui és un dia molt especial i emotiu per a nosaltres. Estem contents perquè venen les vacances i podrem disfrutar l'estiu com tots els anys. Però aquest any és diferent als altres, perquè al setembre ja no tornarem. No tornarem a l'escola perquè ens toca anar a l'institut on començarem una nova etapa. Estem una mica nerviosos pel que ha de venir i al mateix temps sentim una gran nostàlgia perquè deixem enrere la nostra estimada escola menjada i els nostres companys i mestres. Vam començar amb petits, només teníem 3 anys i aquí, entre aquestes parets, acompanyats per tots els mestres, ens hem anat fent grans. Hem plorat, hem jugat, hem compartit i hem après cada dia moltíssimes coses. Però sobretot ens hem sentit estimats i protegits. I això quedarà sempre dins dels nostres cors. Moltes gràcies a tots els mestres, especialment a la Sònia, que és la nostra mare a l'escola. Sempre està pendent de nosaltres, de les nostres necessitats. Ens hem sentit com a casa, molt acompanyats i estimats. Moltíssimes gràcies. I com no, donar les gràcies al nostre mestre Josep. Gràcies per la teva presència. Sempre donant-nos forces i ànims quan ens has vist cansats i desmotivats. Has estat ajudant-nos en totes les dificultats, tant de l'estudi com personal. Moltíssimes gràcies. Agraïm també a la Consol per ensenyar-nos a treure el suquillo. A les nostres redaccions i a la Laura, Cristina, Josep Crespo i Toni per totes les vostres ensenyances. Gràcies a tots. Per això volem que tingueu un record nostre. Quan serem grans i recordarem la nostra infància, se'ns ficarà una gran somriure i una nostàlgia al recordar que hem viscut a la nostra escola. I recordarem amb molt carinyo els professors i els companys. Moltes gràcies a tots i bones festes. Primer que tot, demanaríem la presència del nostre mestre Josep. Aleix i Andrea li faran entrega dels regals. La Paula li entregarà els regals a la Consol. Basilla li entregarà un regal a Josep Crespo. També s'hi donarà a Josep
mateix que creu igualment, un detall també per a l'òrgan de religió que avui no pot estar aquí. I la Mariona li entregarà el regal a la Cristina. La Mariona també pot quedar de la Laura. A la nostra directora, som. Plorem d'emoció, perquè són molts els moments viscuts, que heu de donar carinyo, i això és el que hi ha, i el més bonic que va que podem porteu, i que nosaltres ens disseu. Les petites de la vida són el que ens fan feliç, i què més podem demanar si no les tindrem? No res més. A part d'això, han fet uns resultats acadèmics molt bons. Què més podem demanar a vostès? Sou genials. L'última cosa per a despedir-nos del sisè és un vídeo curtet, suposo que us agradaré. I ara que tinc el micro també donar-nos les gràcies per els regalos i per tot aquest temps que han compartit el sisè. Només us puc dir que per a mi ha sigut un plaer i acabarem avui mirant les fotos que ha passat durant aquest curs i durant tota l'etapa que hem fet. I només dic-vos adeu i una aplaudiment.